Evangeli de Marc, capítol 8, versets del 11 al 21. Van venir els fariseus i van començar a discutir amb ell i a posar-lo a prova demanant-li un senyal del cel. Ell, exhalant de l'ànima un sospir, els digué: «Per què aquesta mena de gent busca un senyal? Ben cert us dic, no li serà donat cap senyal a aquesta mena de gent». Aleshores, deixant-los estar, es va embarcar de nou per passar a l'altra riba. Els deixebles s'havien oblidat de proveir-se de pa i només en portaven un a la barca. Llavors Jesús els feu una advertència: «Mireu de guardar-vos del llevat dels fariseus i del llevat d'Herodes». Es van posar a discutir entre ells si seria perquè no s'havien proveït de pa. Ell, adonant-se'n, els digué: «Per què discutiu per la falta de pa? Tan ofuscat teniu el cor que no ho podeu entendre ni comprendre? Teniu ulls i no hi veieu? Teniu orelles i no hi sentiu? No recordeu quan vaig partir els 5 pans per aquells 5.000? Quantes cistelles plenes de trossos en vau recollir?» Li digueren: 12. «I quan vaig partir els 7 pans per als 4.000, quantes senalles plenes de trossos en vaig recollir?» Li digueren: 7. I els deia: «Encara no ho enteneu?»